tant en coneixements, i en coneixements que a més han quedat arrelats, o sigui, no en coneixements que quedin dispersos, sinó que després l'he pogut aplicar a totes les feines que he anat desenvolupant al llarg d'aquest temps. Em dedico a diverses coses, però assessorament laboral, també faig molta formació tant per treballadors en actiu, treballadors aturats, per gent, persones grans, amb aules d'extensió universitària, doncs m'ha ajudat a organitzar-me millor, a entendre millor el món, a donar molt més de mi mateixa. Jo crec que d'alguna manera ha fet aflorar el meu talent.